Bé, bona nit a tothom. Començarem l'acte. L'any passat, el 2008, vaig publicar un article sobre què vol Catalunya i la idea, la tesi principal o els raonaments eren que la societat civil sempre va per davant dels partits polítics, malgrat que la mateixa societat civil es pronuncia amb una abstenció preocupant a les urnes a favor de diversos colors que representaran el Parlament del país. Els que ens dediquem a la llengua ens preocupem com va el català, si hi ha prou frases fetes, si es parla prou bé i sempre anem allà mateix, sempre tenim el problema que la llengua a vegades va una mica coixa, perquè recordo ara l'any 79, de fet, la revista Els Marges van publicar un article molt interessant de diversos intel·lectuals, entre altres Jordi Castellanos i Joaquim Moles, que es titulava Una nació sense estat, un poble sense llengua. A mi m'agradaria també reflexionar des d'aquí sobre aquest article, el títol, per pensar i formular preguntes sobre com plantegem la societat actual, el 2009, una nació sense estat, un poble sense capacitat d'internacionalitzar la música catalana, l'esport català, la literatura catalana o l'assaig. Una segona pregunta que formulo aquí als convidats és si podem dignificar Catalunya i, per tant, la música, la llengua, la cultura i l'esport sense un estat propi. O una tercera pregunta que podria ser què hi guanya Catalunya des de l'esport, la cultura, la llengua, també amb un estat propi, evidentment. Per tant, us deixo aquí que cadascú tindrà 10 minuts aproximadament per una mica plantejar-se o formular o contestar aquestes preguntes o formular-ne de noves, que per això tenim creativitat i decisió independent. Moltes gràcies. Endavant. Començarem per l'ordre una mica canviat, que havia de parlar primer en Jaume, però evidentment parlarà cap al final. I per tant en Víctor Alexandre ens parlarà la seva òptica, escriptor i periodista, i que ha publicat diversos llibres que reflexionen sobre la independència. Endavant, Víctor, quan vulguis.